Vale, perfecte. Doncs, com bé sabeu, aquesta xerrada que farem avui s'engloba en totes aquestes xerrades que estem fent des de la Federació Catalana d'Activitats Subaquàtiques. Com sabeu, som l'organisme rector de les activitats subaquàtiques aquí a Catalunya, però a part tenim altres departaments que es diríem socials, que serien el Departament d'Igualtat, el Departament d'Inclusió i el de Medi Ambient. Dins d'aquest últim departament de Medi Ambient estem duent a terme una sèrie de xerrades un cop al mes que siguin online sobre diferents temàtiques de diferents aspectes mediambientals, no? I avui, concretament, tenim amb nosaltres a la Berta Companys, que ja m'ha dit que no vol gaire presentació. La Berta és investigadora del grup ENVIMOS, de l'Institut de Ciències del Mar, i bàsicament es centra en caracteritzar dades de ciències participatives i avui ens explicarà una mica més sobre tot això. La Berta farà la seva presentació i al final deixarem uns 10 o 15 minutets perquè si algú té alguna pregunta o el que sigui, doncs també li pugueu fer. Així que, Berta, quan tu vulguis. Perfecte, gràcies, Sara. Com m'ha comentat la Sara, soc la Berta Companys i estic treballant dins del grup d'Envimos i, a més, col·laboro amb la Federació Catalana i estic molt agraïda de que se m'hagi brindat l'oportunitat de poder fer aquesta presentació. Moltes de vosaltres ja coneixeu una miqueta tot el que parlaré, però em sembla que li donaré un enfoc una mica diferent. I no res, espero que ho gaudiu tant com jo i que al final, si teniu dubtes, doncs ja fareu preguntes. Llavors, comencem. Això és l'Institut de Ciències del Mar. No sé si totes estan familiaritzades amb on estem ubicades, però estem a la Barceloneta, entre l'Hospital del Mar i el que seria doncs, la zona del casino i de més. I aquest és el meu grup de recerca, és el grup ENVIMOS, que treballem bàsicament amb ciències participatives o ciència ciutadana. I dintre del grup tenim persones que treballen en àmbits molt, molt diferents. Llavors és un dels grups, diria, com més plurals pel que fa a la recerca que fem, perquè tenim gent que està dedicada a la ciència de dades, tenim gent que està dedicada a la taxonomia, d'altres que estan treballant amb governança de dades, estan treballant en polítiques, comunicació, desenvolupament d'eines de registre de dades low cost i que et pots fer tu mateix. O sigui que és un grup molt divers i amb perfils molt diferents, també escoles blaves. Llavors jo crec que som un grup que interconnectem molt bé i cadascú aporta una perspectiva i una manera de fer molt diferent però és molt enriquidora. I dit això, passo directament amb què serien les ciències participatives o la ciència ciutadana, no? Quasi bé totes vosaltres ja sabeu què és, però bàsicament seria la introducció de la gent o la participació de la gent, del públic general, en activitats de recerca científica. Aquestes, per exemple, podrien ser des de la contribució de dades, com moltes de vosaltres ja feu, registrant fotografies de biodiversitat d'un punt a un altre i penjant-les en plataformes de ciència ciutadana, però també inclouria, per exemple, el que seria tot l'anàlisi de dades. Hi ha gent que es dedica a ajudar a analitzar les dades o qualsevol altre aspecte que sigui interconnectar amb això. Per tant, seria més o menys un pont entre la ciència i la ciutadania, no? Llavors, nosaltres treballem dins del meu grup de recerca amb el que seria la plataforma Minca. Minca, moltes de vosaltres ja la coneixeu, és una plataforma que seria bottom-up, diguem-ne, que qualsevol persona pot aportar fotografies, pot saber el que està veient o pot no saber-ho, però simplement aporta aquestes dades i llavors dintre del grup tenim gent que ajuda a classificar aquestes observacions i a banda s'utilitza una metodologia col·laborativa amb la que qualsevol persona pot introduir també el que serien les observacions i ajudar a identificar, però sempre tindrà una doble validació que vindrà per part dels taxònoms que hi ha darrere de la plataforma. Llavors, ara faig un petit parèntesi perquè us vull parlar de, d'una mica el canvi de paradigma a nivell global amb les dades i per què es necessiten dades, no? Bueno, parlem primer d'això. Dintre del que seria Minca, nosaltres no funcionem. Hi ha altres comunitats participatives que tenen molt marcada, no? El que seria, per una banda, la part acadèmica i, per l'altra banda, Miquel, estàs tornant a pintar, però bueno, no passa res. Tindríem molt marcada el que seria la comunitat participativa i, per altra banda, la comunitat acadèmica, no? En el nostre cas, incloem diverses peces més dins d'aquest puzzle, diguem-ne. Un seria la comunitat mobilitzadora, que estaria conformada per entitats com la Federació Catalana d'Oceanògrafs, que ajuden a mobilitzar la comunitat, no? Per exemple, en aquest cas, moltes vegades us estan
preparant activitats perquè pugueu participar i apropar totes aquestes dinàmiques a la ciutadania, ajudant-los amb recursos, etc etc. I per altra també hi hauria la comunitat facilitadora, que seria, per exemple, fomentada per ajuntaments o casals socials, etc, que donarien un espai on poder, per exemple, fer presentacions de totes aquestes activitats. La federació a vegades també actua com un doble agent i a vegades fa de facilitadora i a vegades fa de mobilitzadora. Llavors ara sí que faig aquell petit gap que us estava comentant, bàsicament per comentar-vos una cosa. A nivell de dades, nosaltres el que ens interessa és aportar moltíssima quantitat de dades perquè s'ha vist com un canvi de tendència. Llavors, per contextualitzar una miqueta més això, us ensenyo dos papers que a mi em semblen bastant referents amb aquest concepte o aquest canvi de paradigma. Per una banda, l'Elisabet i el seu grup de recerca van comentar que una simple imatge particular de biodiversitat no ens dona suficient informació com per poder avaluar, no, l'estatus i la distribució d'espècies en general. I 13 anys més tard, el grup de Valdez el que ha trobat bàsicament seria que ara mateix s'estan traient a nivell global, tenim moltíssimes tendències que s'estan avaluant de biodiversitat amb unes dades que són incompletes. No existeixen suficient quantitat de dades com per poder tenir aquesta big picture, no? O aquestes tendències generals a nivell global. Llavors, per això necessitem tanta quantitat de dades. No només significa que les dades que nosaltres aportem serveixin per això, sinó que s'han d'interconnectar doncs, amb la resta de grups d'investigació que estan fent recerca i amb la resta de plataformes de ciència ciutadana, etc, però vull dir que es necessita al final moltíssima quantitat més de dades del que teníem fins ara, perquè si no, el que estàs tenint és petites trossos de zones que estan mostrejades i de les que s'obté informació, però moltes altres de les que ens manca aquesta informació. Llavors, es necessitaria d'una manera com una biologia operacional, que és un concepte que més d'una de vosaltres haureu sentit ja quan heu participat de les activitats d'Aneris, no? Perquè el que pretenem amb Aneris és intentar assolir la biologia operacional marina, que seria com la continuïtat aquesta de dades i tenir dades sempre a qualsevol dia de l'any i una continuïtat en el temps que perllongui. Llavors, com intentem nosaltres des de Minca? Òbviament, doncs ja us he dit, hi ha més plataformes, hi ha més iniciatives de ciència ciutadana. Jo us parlaré d'aquesta en concret i de tractament de dades d'aquesta plataforma. Òbviament, hi ha moltíssimes d'altres i tenen moltes més peculiaritats, però de moment us parlaré d'aquesta. Llavors, hem intentat amb Minca augmentar aquest volum de dades del que us estava parlant? Per una banda, hem intentat ingeniar-nos-les per fer iniciatives que promoguin, que incentivin la participació. Dins d'això s'ha creat la biomarató, el concepte de la biomarató, que és bàsicament un bioblitz que s'extén al llarg dels mesos d'estiu en el que la majoria de vosaltres hi heu participat, i això ens ha ajudat a augmentar la quantitat de dades. Llavors, amb aquestes dades, què he fet jo? He agafat les que hi havia a grau de recerca. Això vol dir, són totes aquelles dades que tenen una fotografia d'una espècie, que tenen la localització i que tenen l'hora. Llavors, d'aquestes observacions que serien més genèriques, totes aquelles que estiguin identificades a nivell d'espècie o a nivell de gènere, entrarien quasi totes a dintre de grau de recerca. Si estan en un nivell més gran, més genèric, per exemple, doncs, si en lloc d'estar identificades a nivell d'espècie estiguessin a nivell de família, no entrarien a formar part del grau de recerca. A banda de ficar aquest filtre d'agafar només les dades que estan en grau de recerca, només he agafat les dades que estan dintre del concepte de dades marines. Què vol dir això? Vol dir que no he descartat les espècies que són terrestres, sí que interessen i molt, però amb altra gent, per l'estudi que jo us ensenyaré doncs no les estic fent servir, perquè vaig decidir no, doncs ficar com aquest motiu exclusiu i només centrar-me en les dades marines. I com he decidit quines dades són marines i quines no? Doncs bàsicament he fet servir el filtre que seria dintre de la comunitat de taxons WORM, seria el registre d'espècies marines a nivell mundial. Llavors jo he fet servir això com a motiu d'exclusió per determinar quines espècies són marines i entrarien dintre d'aquest grup. Llavors, aquí tindríeu la costa catalana i totes les dades més o menys repartides al llarg del territori i que fossin amb grau de recerca, marines, i descarregades a principis d'aquest any 2025. I què he fet amb aquestes dades? Bueno, l'evolució que veieu espaial i temporal aquí, l'evolució que veieu de les dades seria des del 2020
veieu que van incrementant una miqueta a nivell de mensual i llavors que comencem a tenir uns pics de participació en el que serien les franges de la biomarató, d'aquest esdeveniment, d'aquests bioblits extesos en el temps durant els mesos d'estiu, no? El 2021 ja va haver un petit increment i es veu una miqueta de retenció en els mesos següents. El 2022 es va augmentar la participació i es van augmentar també les dades. Segueix havent-hi un pic de retenció al principis, al final de la biomarató del 2022 i així successivament fins al 2024. Les dades de 2025 encara no estan incloses en aquesta gràfica, però també les comentarem després. Llavors, en aquí què tenim? En aquí bàsicament tenim totes aquestes dades que us havia parlat abans, que s'havien agafat amb grau de recerca i les marines. El que es va fer va ser agregar-les en quadrícules de 10x10. Això es fa servir molt amb ecologia terrestre, principalment, i amb el que seria els censos, per exemple, d'aus. Vale? Nosaltres vam agafar això perquè és una metodologia estàndard i llavors el que vam fer va ser agregar les observacions que hi ha en cadascuna d'aquestes quadrícules que serien les que intersecten a la línia de costa. Si veieu, aquí només s'han dibuixat el que serien les observacions, vale? Les observacions al llarg de la línia de costa. Veieu aquí ja l'evolució que tindríem des del 2021 fins al 2024. Al 2021 veieu que hi ha moltíssimes cel·les d'aquesta quadrícula que han quedat en blanc. Això vol dir que no s'ha reportat cap observació i que, a més, el nombre d'observacions que s'han reportat per cadascuna d'aquelles que sí que hi ha hagut aportació presenta uns colors bastant baixos. L'única que destacaria seria aquest punt central amb un color blau més fosc, que seria la corresponent a Barcelona, també per diversos motius, perquè és molt pròxima a la ciutadania, no? O sigui, és molt accessible a les platges de Barcelona per la gent que viu allà, i a més, perquè hi ha, doncs, per exemple, entitats com la Federació Catalana que esteu ubicades allà i que teniu molta accessibilitat també i esteu fent moltíssimes activitats constantment. 2022 va augmentar una miqueta el nivell d'observacions al llarg del territori. Veiem algun altre hotspot observacional que estaria ubicat a la zona de l'Ametlla de Mar, per exemple, i també per la zona de Begur i de Sant Feliu de Guíxols. I després del 2023 i 2024, sobretot, hi ha hagut un augment bastant notable del que serien totes les observacions i les contribucions per part de les persones voluntàries com vosaltres. Llavors, seguim veient marcat el que seria Barcelona com el punt on s'han registrat més observacions, però segueix havent-hi alguns buits, alguns blancs en el que seria la costa catalana. Llavors, dins d'aquests blancs hi ha alguns punts que podem constatar que estan més allunyats de la gent, no? Per exemple, veieu en el Delta de l'Ebre és un lloc amb poca accessibilitat, és molt més difícil arribar-hi i llavors també és més complicat que la gent hi vagi i ens pugui estar fent un report constant d'observacions com ens agradaria tenir al llarg de tot el territori. En canvi, zones més accessibles, un altre cop, per exemple, Barcelona, Tarragona, després la zona de Mataró i ja si us n'aneu a la Costa Brava, en general augmenta bastant, tindríem molta més aportació de dades. Hi ha algunes altres cel·les que, per exemple, és més complicat perquè alguna queda quasi tota la superfície de la cel·la dintre d'àmbit portuari i altra part que seria terrestre, llavors és molt difícil de cobrir, i més amb dades que siguin marines. Si s'incloguessin també, per exemple, les terrestres, potser podria entrar alguna planta dunar o potser podria entrar alguna altra espècie, unes aus que estan parades aquí o no sé què, però en aquest cas havia estat una miqueta més complicat. Llavors, aquí teniu les observacions amb Research Grade i marines de la biomarató 20, o sigui, del 2025, aquesta última biomarató. Si veieu, en aquest cas estan exteses ja per tot el territori, sí que hi ha algunes cel·les. Veieu el cursor? Vale. No sé, bueno, tant és. A la zona, per exemple, hi ha algunes Es veu, cel·les... Berta, sí que es veu, perdó. Sí? Vale, perfecte. Doncs algunes cel·les sí que estarien una miqueta més clares, però segueixen tenint aport de dades en tota la costa catalana. Per tant, aquest any és el primer que s'ha aconseguit cobrir tota la costa catalana amb observacions. És una que moltíssimes gràcies, estem superagraïdes perquè s'ha aconseguit fer, però segueix havent-hi algunes zones que tenen moltíssima més quantitat de dades. Per exemple, aquí tenim moltíssima més quantitat de dades que la zona de Tarragona, no? O sigui, la zona de la Costa Brava tindria un aport molt més marcat de dades que la zona de la Costa Daurada. I dintre de cadascuna d'aquestes zones també hi tindríem punts en particular, no? Barcelona segueix tenint moltes observacions, però aquest any no està en la quadrícula que ha tingut més observacions.
així com sí que havia estat en els 4 anys anteriors. Aquest any tindríem moltes més dades aquí. Llavors, doncs, que sapigueu que és el primer any que Barcelona quedaria desbancada d'aquest rànquing, diguem, i no res, que hi ha hagut aportació de dades extesa al llarg de tot el territori. De totes maneres, veieu que això, que hi ha un biaix a nivell espaial bastant marcat. Què més? Aquí us presento ja no només, ara ja no us presentaré en aquestes 4, diguem-ne, quadrícules d'observacions de taxons i de persones, només us presento les de 2024. Les de 2025 serien similars, bueno, ja n'hem vist una d'elles, però dintre del que trobaríeu aquí veuríeu ja representades diferents paràmetres, no? I no sempre concorden les zones, espera, no sempre concorden les zones on hi ha hagut més persones reportant amb les que hi ha, per exemple, més representativitat de taxons. Hi ha alguns punts que sí que tenen un, per exemple, hotspot d'observacions o de persones usuàries que estaven reportant, però que no es correspon amb la quantitat de taxons i hi ha molts més taxons o molts menys taxons reportats del que es pensaria a priori si analitzéssim això per altres bandes. Però, bueno, veieu, per exemple, a la zona del Delta de l'Ebre doncs sempre hi ha molta menys participació. Pel que fa a espècies, sí que anirem tenint cada cop doncs, més espècies registrades en alguns punts d'aquests que us comentava de hotspot observacional, per exemple, a la zona de l'Ametlla de Mar, a la zona de Barcelona i després a alguns punts de la Costa Brava. Si anem avançant en el temps, sí que també hi afegiríem, per exemple, a algun punt de Tarragona. Per exemple, tindríem aquí se m'ha anat aquí. Tindríem aquí, per exemple, el que es correspondria amb el CES, o al costat, bueno, deixo perquè se m'està anant a Cussó. Al costat hi hauria també, per exemple, Masia Blanca. Si ens anem més cap amunt, dintre de la costa de Barcelona, tindríeu molt marcat sempre la part de Mataró. Hi hauria moltíssimes espècies reportades, perquè allà s'hi està fent un esforç extra en el que seria tota la part de caracterització de les activitats. S'està fent molta caracterització tant de la part diguem-ne, de seguiment de Posidonia que es fa allà, i després si ens anéssim cap a la part de la Costa Brava, doncs hi ha moltíssims punts d'observació i a banda doncs, és un punt que a la gent els interessa molt anar. I pel que fa a persones, doncs ja veieu que també més o menys trobaríem que hi ha més esforç, hi ha més usuaris que estan anant a la zona de la Costa Brava per contra de la Costa Daurada, però a la Costa Daurada cada cop s'estan omplint més també l'esforç a nivell del territori. Per tant, estem supercontentes perquè cada cop s'estan creant com més comunitats de pràctica pròpies dintre del que seria tot el territori, no? I també és d'agrair moltíssim. Llavors, ara, d'alguna manera, fins ara hem estat veient alguns dels biaixos ja. Hem estat veient, per exemple, principalment els biaixos espaials, i ara canviarem de biaixos. Seguirem parlant de biaixos, però ara veurem altres tipus de biaixos. Els biaixos, principalment amb dades d'aquestes que són de monitoreig, tindríem, faig com un petit incís, tindríem uns biaixos que estan espaials, temporals i de taxons, que serien principalment doncs, els que ja podeu veure aquí, que aquests biaixos també es donen amb dades, per exemple, acadèmiques. Sí? Perquè si tenim, per exemple, un centre de recerca ubicat en una localització o tenim determinats projectes que es dediquen a, per exemple, a reportar espècies invasores, doncs sempre hi haurà més esforç dedicat a un tipus d'espècies que a un altre. Vale? Llavors, aquest tipus de biaixos sempre els anireu trobant. Amb les dades també, diguem-ne que siguin acadèmiques. Però hi ha altres tipus de biaixos que estan molt més centrats en el que serien les persones usuàries i la manera de reportar. I aquests són els biaixos que ens val la pena com caracteritzar, diguem-ne, més enllà de les dades aquestes que ja veieu o més enllà d'altres altres consideracions que han fet algun company o companya meves, però que són molt interessants de poder analitzar. No? Per exemple, aquí ja he canviat, les dades que es fan servir aquí segueixen sent totes dades amb grau de recerca i segueixen sent totes dades marines, però el que he fet és agregar totes les dades que s'han reportat des del 2021 fins al 2024, gener de 2021 fins a desembre de 2024. I com veieu, si les veieu representades per mesos, quan hi hauria més esforç dedicat sempre es corresponen als mesos d'estiu.
Per una banda, podeu dir sí, perquè s'està promocionant la biomarató i llavors en aquest esdeveniment doncs, hi ha un esforç més elevat. Probablement, si no estiguéssim donant a terme la biomarató, aquest biaix seguiria estant així, perquè la majoria de persones el que fan és intentar reportar sempre quan tenen més temps lliure i això normalment es correspon amb el que seria doncs, els períodes de vacances. No? I a l'estiu, doncs, a l'agost, clarament és el mes de l'any que s'estan reportant més dades, bàsicament pel tema de que moltes persones esteu de vacances i és molt més accessible per vosaltres anar-vos a reportar quan esteu en el vostre temps lliure, no? Que per exemple, quan no. A banda, els mesos d'hivern normalment hi ha tendència de que faci més fred, de que l'aigua tingui unes condicions una mica més adverses que a l'estiu i llavors potser és menys atractiu ficar-te a l'aigua a l'hivern. I pel que fa al dia de setmana, el mateix. Sí, també trobarem sempre un tipus de biaixos. En aquest cas, doncs, el dia que reportarien menys observacions sempre seria el dilluns. També s'han agregat aquestes de les dades de la manera que us he comentat. I el que veuríeu és que hi ha una tendència claríssima que la gent reporta molt més en el cap de setmana. Una altra vegada perquè és quan tenen més temps lliure, no? I seria, doncs, el dissabte seria el moment en el que la gent reportaria més eh, i el diumenge. El divendres també hi hauria un petit increment, però vull dir, seria bastant similar amb la resta de la setmana. I per últim, si ens fixem en les hores del dia, hi ha una tendència molt clara i molt marcada a que la gent reporti més durant el matí. En aquest cas hi ha diversos motius. Ja sabeu que normalment pel matí és per quan està millor de tot el dia al mar, les condicions són més amables i més agradables, per tant, doncs és molt més fàcil que hi aneu. I després també tindríem un parell de pics, que serien un cap al migdia, passat el migdia cap a les 3 de la tarda o així, i després un altre que es correspondria doncs, cap al vespre, cap a les 8 no del vespre, que probablement ja serien algunes nocturnes a l'hivern o algun moment així més de capvespre cap a l'estiu. Pel que fa als biaixos taxonòmics, aquí tindríem un biaix supermercat amb el que seria peixos. ¿Vale? Eh, la major part de gent, si veieu, aquí també hi han representades les mateixes dades que us estava comentant. S'han ficat, per una banda, els peixos, anèl·lids, el que seria el regne cromista, després nidaris, crustacis, equinoderms, mol·luscs, plantes i porífers. En el grup d'altres hi hauria la resta de grups taxonòmics que no s'han mencionat aquí i que també reporteu a Minca. Vale? Un altre cop també només centrant-nos en el que seria el mar. Com veieu, la major part de persones usuàries reporten principalment peixos i hi ha una diferència molt, molt bèstia amb la resta de dades que s'han reportat. Llavors, altres grups que també és més fàcil que la gent reporti, per exemple, doncs tindríem els mol·luscs. ¿Vale? Per què es reporten més mol·luscs? Pues una de les coses és perquè dintre dels mol·luscs no, tenim algunes espècies que són molt atractives. Bueno, primer hi ha diversos motius. Un seria perquè hi ha algunes espècies que són com molt fàcils i molt visuals i que la gent sap identificar molt fàcilment, no? Que serien, per exemple, els bivalves. Després, per altra banda, també tindríem els heterobranquis, que són molt atractius, no? I que la majoria de les persones bussejadores van directament a intentar reportar, no? Perquè és com anar aconseguint aquestes espècies com més especials, no? Que ens criden més l'atenció i així. El següent grup que estaria com per sota de mol·luscs reportats serien nidaris. Per què també tenim així un pic de nidaris? Doncs hi ha també diverses coses. Hi ha algunes espècies que és molt fàcil que la gent les pugui observar. Per exemple, anem a la platja moltes vegades i que ens trobem meduses. Doncs és una que, com que ja les coneixem molt, sempre és molt més fàcil que la gent reporti meduses quan les veu i a més és un grup que hi ha gent que els incomoda. Llavors és unes espècies que també reporten moltíssim. A banda que més tenim les gorgònies. Si, per exemple, pensem amb la Costa Brava, hi ha molta gent que se'n van en punts específics per poder veure la paramoricea clavat. Llavors, hi ha molta gent que va fer un target directe amb un tipus d'espècies envers un altre. Sí, llavors, per què hi ha grups que estan com menys representats? Doncs hi ha diversos motius. Hi ha el motiu, per exemple, de que hi ha gent que no sap detectar certes espècies en el sentit de que encara no les coneix o amb què és molt més difícil de poder-les identificar o de poder-les reconèixer dintre del que seria, doncs, a vegades veuries en una paret, pot ser que miris a la paret i el que identificaràs molt fàcilment seria doncs, una pròtula tubulària, no? O hi hauria alguna altra espècie que ens podria cridar l'atenció perquè es veu molt o realça molt.
Quan després te'n vas, per exemple, cap al grup de les esponges, hi ha esponges que són difícils d'identificar, ja ho sabeu, de nivell de viso, i n'hi ha moltes que són impossibles d'identificar de viso. Llavors, potser són menys atractives a l'hora de fotografiar-les. I la gent doncs, també en va reportant com cada cop menys, però altres espècies, com serien, per exemple, les planàries, n'hi ha algunes que sí, que estan ficades dins del grup d'altres, i els briozous també són com més complicats a vegades de poder identificar, detectar, per tant, si no els coneixes bé, i de poder reportar. Llavors, totes aquestes consideracions són coses que s'han de tenir en compte a l'hora de fer fotografies, perquè moltes vegades ens anem a l'aigua i ens anem al que més ens crida l'atenció, el que més ens agrada i el que estem veient com més fàcilment, no? Per tant, us convido que la propera vegada que aneu a l'aigua no només us fixeu en les coses que normalment veieu, sinó també que mireu més enllà i intenteu buscar com coses que us cridin l'atenció, però que potser no siguin tan visuals o no siguin tan fàcils de reconèixer. Llavors, així, resumint una miqueta tot el que us acabo de comentar, dintre del que serien els biaixos. Per una banda tindríem això, tindríem els biaixos als espaials, als temporals i també els taxonòmics, que aquests així com a grans trets també els trobaríem amb el que serien moltes vegades les dades acadèmiques, pel que us comento, perquè a vegades dintre de la part acadèmica hi ha grups de recerca que estan ubicats en un punt en particular o un altre, o per exemple hi ha molta recerca dedicada a l'Antàrtida. No? L'Antàrtida al final, perquè és un punt especial, s'hi dedica molt esforç de molts grups d'investigació de tot el món en poder tenir informació sobre aquest punt. Però potser no hi ha tant esforç dedicat en altres punts en general. Per tant, sí que si mirem les dades acadèmiques també trobem aquest tipus de biaixos. Però nosaltres amb les dades de ciències participatives, a més, ens trobem els biaixos associats a les persones voluntàries. Dintre d'aquests, ja ho heu vist, trobaríem que la major part de persones voluntàries el que fan és reportar les observacions en el seu temps lliure, pràcticament per facilitat, per accessibilitat, etc. Llavors, què faríem? En els caps de setmana sempre trobem pics d'informació, tindríem també pics d'informació en moments que coincideixen amb vacances, per exemple, en Setmana Santa, per exemple, a l'estiu. Després, les àrees geogràfiques estan com molt ben definides, no? Veiem molt clarament abans, quan us estava ensenyant el mapa de Catalunya, que els llocs més accessibles tenen molta més representativitat que els llocs que són de difícil accés. Penseu en el Delta de l'Ebre, és molt més difícil que hi arribis per poder prendre observacions en aquella zona que si te'n vas a una altra banda, com podria ser molt més accessible com Barcelona, o te'n vas a un punt on pots aparcar just al costat i anar-te'n a l'aigua directament, o sigui, no has de fer potser tant de recorregut i a més tens la facilitat de que pots aparcar allà i anar-te'n directament a l'aigua, no? A banda, també trobem que està molt, molt marcat per la proximitat dels punts on viu la gent. Si una persona viu en una ciutat o en un poble i ja tenen el mar a prop, probablement s'aniran abans a l'aigua allà que a una altra banda, entre setmana quan acaben de treballar o un cap de setmana sí que faran alguna escapada probablement, però vull dir, normalment estaran a les zones de més proximitat al seu lloc de residència. A banda, també us estava comentant que hi ha l'elecció de la localització per motius ecològics, per exemple, comunitats que són molt atractives, no? Ens poden cridar més l'atenció i abans ens anirem a bussejar en un punt com per exemple les Illes Medes que en un sorral, en una zona que no hi hagi res que ens interessi, no? O amb alguna altra reserva marina que ens cridi l'atenció per la presència de determinades espècies o per que ens ve més de gust. A banda del que us comentava també, de que hi ha la dificultat aquesta de que a vegades una persona observadora, o sigui, una persona usuària, com seríem qualsevol de nosaltres, no? Tindrà més facilitat per detectar un tipus d'espècies o un altre, tindrà més facilitat per identificar un tipus d'espècies o un altre, i això farà que reporti normalment aquestes espècies en particular. A banda, també hi ha l'altra banda, no? De les espècies carismàtiques o que són d'interès rellevant. Les carismàtiques, per exemple, es reporten moltes vegades moltíssimes espècies que ens agrada, que ens atrauen més. No? Si us comentava abans dels heterobranquis, perquè a la gent li criden molt l'atenció perquè són molt vistosos, són normalment molt petits i potser més difícils de trobar, però un cop els trobes és com, ostres, és una espècie que atrau molt i que a la gent li agrada molt. Per altra banda, també les d'interès rellevant. Dintre d'aquestes d'interès rellevant no, trobaríem, per exemple, les espècies que són
sensibles o que estan protegides per una banda, i per altra banda també trobaríem, per exemple, les espècies que són al·lòctones o algunes que són inclús invasores. Per què són d'interès rellevant? Perquè al final eh, es vol tenir informació d'això i normalment s'han fet crides, la gent les coneix més també perquè s'han explicat bastant i llavors hi ha una manera de que la gent pugui dedicar-hi com més esforç amb això. Tots aquests paràmetres fan que l'esforç sigui desigual tant a l'espai com en el temps com en la part taxonòmica. Vale? Llavors, dit tot això, es requereix una major caracterització de les dades, vale? Per tal de que es puguin um, utilitzar correctament, haurien d'estar molt més ben caracteritzades i estem treballant amb el que seria la caracterització exacta de tot això. Vale? Llavors, ara ja paro de parlar de dades més centrada en la part de caracterització i us vull dir que avui ha sortit la nota de premsa de la Biomarató 2025. Probablement totes vosaltres ja tingueu dintre de les vostres bústies del correu electrònic la newsletter i també tot el que seria la nota de premsa, fotografies i demés, però us convido a que, si no ho heu rebut encara, podeu accedir a la nota de premsa a través d'aquest enllaç. Agrair-vos per enèsima vegada ja que heu participat i que hagueu contribuït i animar-vos a seguir participant també amb aquest tipus d'esdeveniments. Teniu aquí dos QRs, un seria en català i l'altre seria en castellà, el de Bages en català i el de Bages en castellà, si no ho recordo malament, perquè podeu contestar només les persones que heu participat a la biomarató, que entenc que la majoria de vosaltres ho heu fet. Llavors, doncs, bueno, us animo a que pugueu contestar aquestes enquestes perquè al final ens ajuden, per una banda, a millorar i per l'altra, a conèixer-vos una miqueta millor. Vale? Llavors, us agrairia moltíssim si poguéssiu complimentar-les. No tardareu gaire estona, em sembla que tardareu uns 5 minuts o així, però si voleu escanejar-vos, doncs ja us dic que ens faríeu un favor. I també vull agrair una altra vegada, bueno, aquí teniu la infografia que s'ha fet amb les dades de la Biomarató, l'anterior era la nota de premsa, aquí tenim la infografia en la que es presenten doncs, tots els resultats, ja ho sabeu, suposo, però hem aconseguit aquest any 94.124 observacions, cobrint més de 2.000 espècies i heu participat més de 500 persones, que ja us ho dic, és un rècord perquè hem superat les dades de l'any anterior i a més s'han obtingut coses com molt interessants. Per últim, també agrair a totes les persones que formeu part de la comunitat de pràctica. No he pogut penjar el llistat de tota la gent perquè no m'hi cabia. Vale? M'hagués capigut potser en 5 o 6 diapositives. Llavors he preferit simplement passar-vos aquest link. Aquest link és el que fem servir a vegades quan hem presentat algun tipus de pòster en congressos i així, si no ens hi cap a sota tot el llistat de persones que heu participat, ho fiquem amb un link a banda o ho vinculem d'una manera que seguim podent-vos agrair la feina feta. En aquest cas, si veieu està ficat a sota amb la infografia, sí que hi sortiria, però vull dir, a vegades no tenim l'espai i llavors ho volem agrair d'aquesta manera. I per últim, aquí les referències als articles que us comentava abans i també la nota de premsa i algunes coses d'aquí. I ja, moltes gràcies per la vostra atenció i no res, si teniu qualsevol dubte. Vale, perfecte, Berta. Mira, de fet, durant la xerrada, al xat han anat escrivint El algunes xat, sí, ho veig ara, perdó. preguntes. Sí. En Boris preguntava... És sorprenent amb el número d'observacions de cromista. Com s'explica? Vale. Dintre de cromista hi haurien moltíssimes algues, vale? I, i realment allà el que més està representat dins de cromista serien algues, pràcticament algues pardes. Llavors hi hauria moltíssima quantitat d'observacions dintre d'això per això. Sí que hi ha altres grups representats, però vull dir, principalment serien les algues pardes. Vols obrir el micròfon, Boris? No? Vale, vale. Vale, després també hi havia una altra pregunta. Quines dades voleu necessiteu al 2026? Regió, espècie, mes, hora... Aviam, ui, aquí. Jo us diria que totes ens van bé realment. O sigui, al final penseu que reduir els biaixos no és la vostra feina, és la nostra. O sigui, al final
caracterització adequada requereix de l'estudi, de trobar els estadístics perfectes com per poder balancejar aquest esforç i aquestes diferències i aquests biaixos per intentar minimitzar tots aquests efectes que estan com si diguéssim, vinculats amb la manera d'observar, amb la manera de reportar que té cadascuna de les persones, i llavors això és una feina que tenim que fer nosaltres, no vosaltres, però sí que seria d'agrair, per exemple, doncs poder cobrir algunes de les zones on hi ha menys quantitat de dades, no? Si em ficaré, em ficaré en aquesta perquè és la que es veu com més ampliat, d'acord? Llavors, intentar cobrir doncs, les zones on veieu cel·les una miqueta més clares, seria també doncs, interessant, perquè al final jo crec que sí que hi ha algun punt, per exemple, no? Aquest any es va fer, em sembla que Boris, tu hi vas anar, em sembla que el Miquel també hi va anar, el Guillermo no sé si també hi va anar, quan vau anar a cobrir aquesta part d'aquí que fins ara l'havíem tingut blanca i vau anar un dia i vau fer una sortida un dia i vau cobrir amb el que seria observacions d'aquella zona. Pues això, per exemple, seria un esforç dedicat en particular en un lloc en particular i realment es va poder cobrir aquestes cel·les que no hi havia hagut informació a priori. I vau trobar coses molt interessants, no? Que al final es deia, va, potser només és una zona on a priori et pensaries que només hi ha sorra, però al final quan et tires en un punt en particular sempre acabes trobant espècies que et pot sorprendre. Llavors, doncs, bueno, us convido a que us mogueu pel territori, aneu descobrint diferents punts i jo crec que si en algun moment donat diguéssim, ostres, poder tenim aquesta zona que està menys coberta i així, potser farem alguna crida i us convidarem a que vingueu en un punt en particular per fer una trobada i intentar buscar les espècies que tenim en aquell punt en particular, però si no, simplement que us moveu pel territori i que aneu descobrint diferents zones. Sí, sí, Berta, i perdona, jo animaria a anar a buscar on no hi va ningú, També, perquè on no i mira això sí. ningú és on hi ha los misterios. Sí, sí, completament. Al final pots trobar coses superinteressants i potser ets l'única persona que ho veuràs, no? I això també pot fer efecte crida que la gent vagi a descobrir aquella zona en particular on s'ha trobat una cosa supercuriosa. De fet, vinculat amb això, us diria que no va ser fa un any, sinó em sembla que va ser fa dos, potser ara m'equivoco, es va trobar un nudibranqui que venia del Mar Roig, es va trobar en una platja en particular i també vinculat a la pregunta que té l'Àlex, de que moltes persones diferents, diferents observadors fotografien el mateix, pot crear un biaix. Sí i no. O sigui, al final, depèn del que estiguin fotografiant. Si ens fotografien castanyoletes, mai arribarem a tenir la quantitat d'observacions de castanyoletes com que realment hi hauríem un punt. Per tant, si van 5 persones en un punt en particular i fotografien 10 vegades les mateixes castanyoletes, com en una foto podeu tenir-ne 100, doncs allà no hi hauria problema perquè per molt que diverses persones reportin el mateix, això no crearia biaix. Si és una espècie en particular, que seria com una espècie rara, rara em refereixo que es veu molt poc, per exemple, podria ser algun tipus de rajada, no? O a vegades que es va i es troba un cavallet de mar que com et crida molt l'atenció, ostres, doncs tothom li farà la fotografia i tothom ho penjarà. Sí que pot crear un biaix per si, evidentment, perquè s'estan reportant la mateixa observació, no? El mateix organisme s'està reportant diverses vegades. Però quan veiem aquest tipus de coses, també nosaltres, a l'hora de mirar les dades, ja sabem que allà hi ha una duplicitat. A més, també pensa que les metadades de les observacions ens ajuden a l'hora d'analitzar les dades, de poder dir, ostres, aquesta és la mateixa observació perquè al final anaven aquestes persones en el mateix punt i s'ha reportat sempre el mateix. A vegades, quan nosaltres hi anem, per exemple, a Masia Blanca, aquest estiu passat hi havia mantelines. Hi havia dues parelles de mantelines que s'estaven aparellant allà i van estar-se allà durant quasi un mes. I jo les anava veient més o menys cada dia i cada dia no les reportava. I normalment reportava una observació per molt que en veiés diverses de diferents. Un dia va venir un company que va dir, ostres, em ve molt de gust anar-hi perquè no les he vistes, perquè no sé què tal. Va venir i ell va fer una fotografia de cada una de les que anaven veient i va reportar-ne. Ell em va reportar 4 de diferents, jo només en vaig reportar una. Sí que en aquell dia en particular hi havia una duplicitat perquè una de les que jo vaig reportar, ell ja les havia reportades. Però vull dir, per la resta de dies jo no les havia reportat. Llavors sí, o sigui, hi ha dades que s'han de mirar més primirades perquè són coses que no són tan habituals de veure i llavors si es reporten com moltes vegades en el mateix punt, sí que es té en consideració això. Espero haver-te contestat.
Vale, pues moltes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta més. Perfecte, Àlex. Al xat no hi ha cap pregunta, no sé si algú més vol dir alguna cosa, preguntar-li alguna cosa. Sí que hi ha molts missatges com d'agraïment per la feina, Berta, al xat, Merci a i que vosaltres. ens anem veient. Ui, bueno, pues se fue. Deixo de compartir. Vale, doncs si ningú té cap pregunta, bueno, dic que si algú també li sorgeix alguna pregunta o el que sigui, la Berta us havia deixat el seu correu també al final de la presentació, també us podeu adreçar a la federació i intentarem solventar-les. També recordar-vos Mhm. que com a federació estem fent i que fem, no?, al llarg de l'any amb moltes activitats amb els nostres federats, els nostres clubs i de vegades han obert també moltes activitats de ciències ciutadanes, de ciències participatives, que us convidem a participar perquè totes les dades seran benvingudes, no?, com deia la Berta, que si voleu més informació també que ens escriviu, que tenim un canal de difusió de WhatsApp que ja també anem enviant una mica la informació d'aquestes activitats. Mira, Berta, tens una altra pregunta. Hola, Berta. I anàlisi el Sí, fas, amb R? i amb QGIS. O sigui, faig servir les dues. Sí, bàsicament treballo per una banda amb el QGIS quan és amb els mapes, per exemple, que veieu, estan elaborats amb el QGIS. Sí, exacte. O sigui, tot el que seria la part espaial que heu vist tots els mapes els he treballat amb QGIS i a l'hora d'agregar les dades també ho he fet amb el QGIS. I llavors amb R sí que faig servir diverses llibreries diferents, òbviament perquè sigui doncs, més eficient l'anàlisi i així, però sí, treballo amb R i amb QGIS. Ja més endavant, a la que estigui ja com tot molt més treballat i així, quan haguem presentat ja els articles i demés, també us ho passarem si voleu, perquè al final també heu contribuït totes amb aquestes dades. Llavors, si voleu podeu tenir-ho i la meva idea és que l'article estigui en obert i, a més, que el codi sigui accessible, perquè al final la gent també pugui treballar-ho, no? O sigui, el que s'ha fet que sigui replicable. Per últim, abans d'acabar, primer agrair-vos un altre cop que heu participat en aquesta xerrada en particular, però a més també que heu vingut, no?, a moltes de les sortides que organitzen doncs, des de la federació o que durant el vostre temps lliure hagueu contribuït amb dades. I per l'altre, incitar-vos a seguir contribuint amb qualsevol tipus d'iniciativa de ciència ciutadana, ja sigui doncs, participant d'activitats de la federació, per lliure per la vostra compte, amb Minca o amb qualsevol altra iniciativa, perquè al final totes les vostres dades són superútils, no us en feu una idea i realment contribueixen moltíssim a la informació i al coneixement que tenim. I al final el que volem, jo crec que totes les persones que estem aquí no ens uneix el nostre amor pel mar i el que volem és seguir tenint aquesta informació per tal de que es pugui manejar millor, no? Que al final, doncs, si la reserva és que tinguis més informació i potser es pugui protegir millor, que no hi hagi tanta confluència d'usos, depèn de quins que puguin ser més danyins, no? Doncs intentar-ho fer bé. Llavors, per tot això necessitem molta informació. Per tant, us animo a seguir participant i agrair-vos una vegada més doncs, que fins ara ja ho hagueu fet. Berta, a mi m'agradaria fer una pregunta, Endavant. i és que és veritat que hi ha els biaixos més importants, sembla ser que són els dels mesos de l'any i mesos de l'any, i quin era? I Aviam, taxonòmics, o sigui, de les zones també, però heu, cada vegada que nosaltres reportem una foto, només posem l'espècie, la zona i ja està. No sé si seria, o crec que sí, seria important, o donaria certa informació saber a quina profunditat nosaltres estem fent les mira, fotografies. Perquè, per exemple, jo faig pesca submarina i mhm. a vegades faig fotos i també faig submarinisme, faig les tres coses. Llavors, seria important saber on estem trobant les espècies, o millor hi ha una evolució de profunditat segons Sí, l'espècie o les temperatures això, del mar i tot això. això és molt interessant i si realment amb el Xavi, per exemple, ho hem discutit moltes vegades que ens agradaria doncs, que la gent pogués aportar aquesta informació perquè al final pot ser molt valuosa, no? I realment eh, és un valor afegit a l'observació. I a més, veient com ara s'està escalfant l'aigua i que tenim diferències, seria com molt important també. Sí, i més... Alhora, en paral·lel, sé que és molt difícil que en general la gent, o sigui, moltes vegades el que busquen és la facilitat. Per tant,
Si la gent no vol entrar ara, doncs, us convido que si us ve de gust entrar-ho és molt útil i ho podeu ficar en observacions. Per ara, de moment, no tenim detallada una casella on es pugui ficar la profunditat, però també vinculat amb això ens agradaria poder ficar també la temperatura, per exemple, perquè al final per mi també és com un indicatiu a tenir en compte, i sí que és veritat que nosaltres tenim informació, no, de la temperatura superficial, per exemple, perquè hi ha mapes que tenim disponibilitat a diari. Bueno, vosaltres també els teniu a diari disponibles, no?, per poder-los revisar. Però aquesta temperatura ja sabeu que moltes vegades de la superfície al fons tenim una termoclina supermarcada. Llavors, i a més aquesta termoclina a vegades et pot canviar, sobretot aquí baix, allà dalt també us canvia moltíssim. Bueno, aquí baix em refereixo a la zona de Tarragona, però vull dir, aquí a vegades que et baixa 10 graus de temperatura només per la diferència dels vents. Llavors, com que tens aquests canvis tan marcats de temperatura, crec que seria important poder registrar la profunditat, però també poder registrar la temperatura en el punt aquell en particular, perquè al final s'estan veient efectes i es veuen marcats per aquestes diferències. També et diré en paral·lel que hi ha molts grups de recerca que estan treballant això. Llavors, sí que és veritat que nosaltres, dintre de la ciència ciutadana, podem aportar aquest tipus d'informació, però hi ha grups de recerca que estan dedicant-se a fer estudis en el que seria la profunditat i veure grups específics taxonòmics com estan evolucionant degut a aquests tipus d'efectes. Llavors, també us convidaria també a que poguéssiu veure recerques d'altra gent, no, al final, que sí que potser és una miqueta més difícil d'accedir-hi, perquè probablement ho presentaran en articles científics, però cada cop més hi ha gent que està fent divulgació de les seves recerques i ja hi ha molts treballs que s'estan fent en aquesta línia. Ja és que seria una passada posar Sí. aquestes dues caselles directament, temperatura i profunditat, perquè al final pots veure a través dels anys com evoluciona qualsevol espècie que tens, ja que tenim un fotimer de registres de fotos i a través de l'any. Vull dir, el febrer no és la mateixa època de cria, que se'n van les algues, sempre estaran més o menys allà mateix perquè no es mouen gaire, no? Però hi ha altres espècies que es mouen un poquet més. Però les algues, per exemple, també et van canviant al llarg de l'any. No sempre les veus de la mateixa manera, també tens blooms, vull dir, al final això també ho vas veient molt marcat. Fixa't si no, a l'estiu moltes vegades que la gent, ostres, les gorgònies que ara mateix estan cobertes i tens el pic en el que tens expansió molt bèstia d'algues mucilaginoses damunt de les gorgònies i al cap de, per exemple, 3 setmanes o un mes hi ha algunes espècies que desapareixen ja d'allà i llavors tornaria, no? Al final sí que hi ha coses que sí que es poden veure i es poden detectar així, però sí seria molt interessant. Jo et convido a que, si vols, ho afegeixis tu de moment a la part d'observacions i et dic que és una discussió que nosaltres a nivell, o sigui, amb el Xavi en particular, perquè ho hem parlat diverses vegades, però a nivell del grup també ho hem parlat diverses vegades. Però no està de més tornar-ho a posar damunt de la taula perquè es puguin afegir aquests camps. Gràcies. Gràcies, Berta, i felicitats per la ponència. Merci. Perfecte, Berta, doncs si et sembla, si ningú té cap altra pregunta, ho deixem aquí. Gràcies de nou, Berta, per la presentació. Gràcies a tots i totes per haver vingut i per seguir participant i participar també de les nostres activitats sovint, perquè molts d'aquí ja som cares conegudes i ens coneixem i ja sou participants d'aquest tipus d'iniciatives. O sigui que moltes gràcies i ens veiem a la propera. Gràcies, Sara. Gràcies a tothom per participar. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Gràcies.